Avui parlarem del poder de la tecnologia en la seguretat infantil. A les escoles, els mestres es belluguen en dos escenaris. Un d'ells és un escenari idíl·lic. Allò pel que van estudiar i que tenen perfectament controlat. Només això ja els converteix en uns herois. L'altre escenari és un monstre ple d'incerteses i tenir-ho tot controlat és molt complicat. Són incerteses la gran quantitat de persones diferents que poden recollir a un alumne. La gestió dels pares emprenyats que posen els seus fills al mig del conflicte. O les al·lèrgies a determinats aliments que van en increment. Així com els drets d'imatge dels alumnes. Cada vegada són més els pares que no volen que els seus fills surtin a les fotografies. També és un soroll important per seguir les autoritzacions. A més, tot això està regulat per la Llei 10/1995, modificada a 2015, i que afecta també a les escoles com a empreses i persones jurídiques que són. En aquest sentit, establir mesures de control prèvies és clau per a un bon compliance. Pel que fa al nombre de recollidors diferents que pot tenir un alumne. És un promig de 7 al llarg del curs. A més, els pares d'altres alumnes s'hi poden sumar al darrer moment. I fins i tot, els nens poden sortir sols quan els pares ho requereixen. Pel que fa als conflictes familiars, sabem que en els darrers 10 anys hi ha hagut més d'1.600.000 divorcis a l'Estat. Això implica a més de 3.300.000 persones, un 30% de les quals estan emprenyades. Per tant, com a promig, cada escola té 35 persones emprenyades. Per exemple, l'any passat a Catalunya, la policia va intervenir en 107 casos. I a més, hi va haver 7 intents de segrest. Tot això fa que els mestres hagin de fer malabars amb 1.000 coses a la seva memòria, cosa que es complica força quan han de fer substitucions. Per altra banda, hi ha el control de les al·lèrgies alimentàries, que actualment afecta entre el 5 i el 7% dels alumnes. També la gestió del transport escolar és extraordinàriament complexa, amb més de 600.000 alumnes desplaçant-se diàriament. I encara més, quan els canvis d'on pugen o baixen els alumnes són diaris, ja que es poden tenir 2 domicilis, pare o mare, amb calendaris subjectius de cada família. A Qualla Kids, hem vist que el 95% dels canvis que té una escola venen per part dels pares. De manera que els hem posat a l'origen del flux d'informació. I hem creat un mètode, d'un sol clic, que és capaç de connectar tots els actors, en temps i forma, sense necessitat que ningú hagi de parlar amb ningú. Aquest mètode genera una informació objectiva que estalvia molt temps al no ser necessari gestionar, interpretar o distribuir la informació. Anem a veure un exemple de com funciona, en aquest cas, autoritzant la Berta per recollir l'Eva. Els pares poden gestionar tots els seus fills des d'un sol espai. Amb un sol clic, autoritzem la Berta a recollir l'Eva. I apaguen el telèfon amb la tranquil·litat que tot ha funcionat. A l'hora de la sortida a la mestres, tan sols ha de buscar l'Eva Porta i comprovar qui és la persona autoritzada. D'aquesta manera tan senzilla, tot queda registrat i els pares reben una notificació push, on se'ls indica l'hora, de quina escola i amb qui ha sortit acompanyada la seva filla. A més, a l'escola els hi ha quedat un registre que podran descarregar en qualsevol moment i els permet disposar d'un bon compliance. Qualla Kids. Digitalitzem processos de seguretat infantil. En un clic,